A l'estiu al Zoo de Barcelona hi continuen els casals d'estiu. Aquesta setmana han passat per aquestes instal·lacions 3 grups de nens i nenes d'entre 5 i 13 anys que han après molt de prop com viuen diversos animals. Ara els cursos pararan durant 2 setmanes. Arriba l'últim dia del casal i aquest grup de nens d'entre 5 i 8 anys comença la jornada amb un petit examen. Toca demostrar el que han après aquesta setmana i la majoria ho supera amb nota. Quines eren les normes per pujar als ponis? No corro. Aprovada la teoria, toca passar a la pràctica. Primer, unes corredisses i després toca pujar els ponis per equips. És molt fàcil muntar un poni perquè són molt curts i molt petits. Però el grup dels ponis no és l'únic. Aquests dies el zoo té 2 grups més d'infants que treballen amb els animals que necessiten el contacte amb l'aigua per viure. He pogut entrar a les zones restringides, donar-li menjar a alguns animals impressionants i he vist vídeos a la classe. Ja fa gairebé 20 anys que el Zoo de Barcelona organitza aquest tipus de casals d'estiu i el balanç és molt positiu tant per als animals com per als infants. La idea és acostar aquest apreci o aquest interès que tenen els nens pels animals per reconvertir-lo en un interès i en un respecte pel medi ambient i per la natura. Els casals d'estiu del zoo tancaran per vacances les properes 2 setmanes. Les activitats tornaran el dia 26 d'agost i duraran fins al 10 de setembre. Us ho ha explicat des del Zoo de Barcelona, Jessica Moreno.